Hola, bona nit. Des de la sectorial de dones de l'ANC i el col·lectiu feminista L'Hora Violeta, volem expressar el nostre contundent rebuig a la decret judicial que deixa en llibertat els violadors del cas La Manada, que es suma a la sentència que minimitzava la violència sexual i l'escarni de La Manada, cas Sant Fermín 2016. La justícia espanyola torna a evidenciar el seu caràcter masclista, misogen, imparcial i desproporcionat vers els fets tan greus com els comesos pels homes que ara queden en llibertat si paguen 6.000 euros. És vergonyós, intolerable e indignant a pocs dies d'una nova edició dels Sant Fermins el missatge de la justícia del Reina d'Espanya és d'impunitat pels agressors i d'indefensió absoluta per les dones, per totes les dones de totes les edats. És vergonyós, intolerable, que una sentència minimitzi qualsevol agressió sexual. Una violació no té cap justificació possible, ni una. Mai no és perquè no, és no sempre. Aquesta resolució judicial posa en evidència les estructures d'estats patriarcals del Regne d'Espanya, un sistema judicial arbitrari, masclista i un cos de seguretat que perd tota credibilitat, si és que en tenia alguna. No podem oblidar que dos dels agressors pertanyen a cossos armats de l'Estat. En aquest 2018 han estat assassinades 35 dones i nenes, assassinats masclistes. Tenim clarament un estat en contra. No ja perquè retalla recursos, incompleix compromisos, també utilitza les estructures d'estat per banalitzar els femicidis, enviant un missatge del tot erroni per erradicar les agressions sexuals. Es menysté l'esforç dels col·lectius feministes per elaborar i activar protocols de prevenció i actuació per gaudir de festes lliures d'agressions sexistes. En definitiva, reforça el que ja vam denunciar en conèixer la sentència del judici. La justícia espanyola premia la cultura de la violació front al respecte de les dones. Aquest cas s'ha donat a Pamplona, però el maltractament que rebem moltes dones a instàncies judicials també es dona a casa nostra. Tenim l'oportunitat de construir un estat a favor de totes i tots, basats en la llibertat i el respecte dels drets de les dones. Només així, república serà llibertat per totes i tots. Animem a totes les persones que es vulguin expressar el seu rebuig a assistir a totes les convocatòries que s'estan fent arreu de tot el país. Prou justícia patriarcal, ens volem segures, ens volem lliures, ens volem vives. Que visqui la lluita feminista! Molt bé. Bona tarda, és tot el que us podem dir. Hem fet un resum de les nostres idees conjuntes de moltes de les dones que estem lluitant i també dels homes que estan al nostre costat. I endavant, endavant amb la lluita feminista i amb la lluita d'alliberament del nostre país. Moltes gràcies per la vostra assistència en nom dels col·lectius.